Saps quin és el dispositiu més utilitzat per visitar el teu web? Vols conèixer quins són els continguts que retenen més l'atenció dels usuaris? O quines eines pots aplicar per facilitar la reserva dels teus serveis? Les respostes a aquestes preguntes i moltes més les trobaràs a l'estudi d'identitat digital dels webs dels afiliats de Turisme Familiar. Per exemple, hem pogut identificar que el sector del càmping és el que mostra un més alt nivell de multilingüisme, amb 5 idiomes per web de mitjana, o que el 96% dels webs dels hotels permeten les reserves en línia. Això facilita el procés de conversió i millora l'experiència de l'usuari. Ets una empresa de turisme actiu, de natura, d'esports o d'oci? Doncs sàpigues que el 76% dels usuaris del teu web el visiten a través del dispositiu mòbil. I que el sector dels albergs és el que millor diferencia per franges d'edat dels infants les activitats que proposa. Trobareu els resultats globals d'aquesta anàlisi i el detall per sectors a la vostra àrea privada del web b2b.catalunya.com. Si ets una empresa o entitat afiliada al programa de turisme familiar, rebràs un informe personalitzat amb els resultats específics del teu web acompanyat de recomanacions. Esperem que aquesta informació sigui útil i us serveixi per seguir avançant i millorant cap a l'excel·lència turística. Catalunya.